estem a la platja de la Reserva de la Punta, al Parc Natural de Besa, Albufera, al Saler. El tècnic de fauna marina de la Generalitat, Juan Aymar, i un brigada de la Unitat Militar d'Emergències ultimen els preparatius per la construcció d'un campament. Lo que falta es la luz para los ordenadores, para poder... Nosotros cogemos datos del nido, temperaturas, sonidos... Els efectius de la UME comencen a traslladar material de campanya a la platja. Els militars han vingut a instal·lar un campament molt especial, destinat a vigilar un niu amb 79 ous de tortuga marina. Col·laboren en un projecte on participa la Conselleria de Medi Ambient, l'Oceanogràfic, la Universitat de València i l'Associació Xaloc. Els ous van ser trobats en una platja de la Mata Torrevieja. És el tercer cas en els últims anys en què es detecta la presència de nius de tortuga babaua, careta a careta, al territori valencià. Els altres dos nius es trobaren a Puçol i a la platja de Sant Joan, d'Alacant. Les cries d'esta última posta foren alliberades recentment a Elx. La posta d'ous de tortuga marina al Mediterrani Occidental és un fet insòlid, del qual no es tenen registres de fa més de 200 anys. Un descobriment de gran transcendència mundial, perquè les tortugues solen pondre els ous en la mateixa zona on van néixer. És necessari vigilar el procés amb deteniment. Per a evitar sobresalts en el moment del naixement, els tècnics traslladaren la major part d'ous a esta zona de reserva, un espai tranquil, apartat i protegit dins el Parc Natural de l'Albufera. Ara els ous estan soterrats davall l'arena, a l'espera que les cries trenquen la closca. Normalment acostumen a eixir en grup a la superfície. O sea, las tortugas lo que hacen es que salen todas a la vez. O sea, ellas a lo mejor, imagínate, ahora han nacido cuatro. Pues ellas están quietas porque al hacer todas a la vez se evita mucho riesgo de depredadores. El grup Xaloc ha reunit un grup d'uns 40 voluntaris que, per torns, vigilaran el niu durant les 24 hores. Ells s'encarregaran de mesurar la temperatura del niu i evitar danys en l'entorn, fins al moment del naixement de les noves tortugues. Es que tú estás aquí y de repente miras la jaula y está ya llena de tortuguitas. Els voluntaris tenen el suport del parador del Saler, que col·labora en la intendència del campament. Els efectius de la UME, que provenen de la base de Bétera, aporten les instal·lacions d'habitatge amb el mateix material que s'utilitza en conflictes com Afganistan o en cas de terratrèmols com el de Lorca, on va intervindre esta dotació. Ara el material militar servirà per ajudar a néixer a unes tortugues marines. Samaruc Digital oferirà pròximament un extens reportatge sobre l'odissea d'estes tortugues.